mira, ha sigut corrents i de pressa. Lo dels costats no, però l'alfombra sí. Sí. Per què? Perquè teniu pensat lo de les vores i llavors l'altre allò... No, perquè mos van fer una alfombra molt bonica, però valia molta perra. Sí. I aquí ne som 4 o 5 que col·laborem. Molt bé. I que hi vivim. I que Que hi vivim. vivim. Però gràcies a tota aquesta joventut que ha vingut de fora, Sí. pues, l'alfombra s'està portant a terme perquè érem 4 veïns, només 4 veïns, que esperem que seguisquen ells la tradició i no són gent que no viu aquí, la veritat. I són... Però tenen casa aquí o com és? Venen gent, amics, veïns, uns altres són ja los nets, Sí. i esperem pues, que estan invitats pels pròxims quinquennals, que intentarem que siguin ells que portin a terme això, perquè aquí hi ha molta gent gran i és un esforç. No ens podem acotxar. 10 mesos abans vam dir, anem a decidir fer una flor gran per intentar fer la menys feina possible, perquè som 4 persones, perquè clar, la gent gran fa el que pot, més no estan obligades. I vam començar primer el que ens interessava fer-ho, que pengem les flors. I 10 dies abans fem alfombra, doncs van tirar a fer l'alfombra buscant serradura però no n'hi havia, dins dels quinquennals anteriors, hem intentat reciclar el que hem pogut. I pensem que no quedarà gens malament després, a 10 dies. El que veig està bé, el que es veu. Una mica l'ambientillo que es forma entre els que apareixen nous i els que esteu aquí, expliqueu una mica com va. Pues una persona que ve de fora ara mateix és la que està dirigint, perquè aquí hem d'intentar integrar tota la gent de fora i no passa res, són ells els que dirigeixen i alguns dels carrers són els que estem aquí fent bocadillos o tornant a tintar perquè han fet curt, i els que uns mengen nosaltres fem i ara fem el relevo. Molt bé. I hi ha bona unió. Digue'm, com ho fan? Com ho valora tot aquest ambient d'ara de festes? A mi tot això m'agrada. Sí. El que passa que, claro, com som poca gent, ara deies ella Què? ella era del carrer, Sí, però jo no sóc la una que tenim. fa 3 anys que me n'he anat, però jo és el meu carrer. Jo he nascut aquí, jo a formar, i de matí mañana a les 8:30 jo ja estava aquí dalt. A Ja preparar-ho tot i a Oh, fer el que anda, sigui. ja ho crec. Ai, Ja pobre, puja que no la vingues, noia, nos anem a puja les buscar. xiquetes i tots a formar, és el carrer meu. Molt bé. Tant que vull dir com si no. I es queda molt bé, es queda molt bé. Molt bé. Molt bé queda. Se veu Déu-n'hi-do. Bé, no, ja veureu quan estareu. Una última pregunta. M'agrada un desig per a la Verge, un desig molt especial per a estos dies. Ai, per estos dies... Pues que t'hem de Que dir... ens dones salut per a tota Salut aquesta per gent tothom. gran que tenim en este carrer, Sí, que les sí, per pròximes tots. Que mos quinquennals aguantem puguen tornar a veure-les. a l'última hora, bé. Molt bé. Que mos aguanti a l'hora, sobretot, perquè ahir mos va agafar un trut. Sí, dic, ai, que demà no es faran les alfombres, ja que no vulguis posar un vinc. Molt bé. Que aguanti a l'hora i salut per tots i poder pujar bé i estar aquí 5 anys si Déu vol. Teníem una idea o sigui, en base a l'ornamentació, diguem-hi, vam pensar l'estora i l'estora una mica la vam armejar en Llagostera, en Josep Ramon, que està per allà dalt, veí nostre, i jo, entre els dos vam anar fent una miqueta, i qui ha capitanejat més tota l'altra part ha sigut la Eva i l'Àngels. Molt bé. Expliqueu-nos una mica. Al costat van tarongers, Sí. perquè clar, els carrers el problema que hi ha és que la gent s'està fent gran. Vale. Llavors doncs, no hi ha, som veïns, són pocs veïns, i hi ha tarongers al costat, llavors vam organitzar de fer també taronges a la catifa. I el procés d'organitzar és, vos reuniu, plantegeu la idea, la gent diu, vale, Sí. d'acord, no sé, Sí. o Se dona idees i llavors després se decideix la que més agrada. Però WhatsApp també? Teniu grup de WhatsApp dels També veïns? tenim grup del carrer Sant Nicolau. Molt bé, correcte. Això està molt de moda. S'ha fet servir molt. I llavors que el procés ha sigut llarg, de fa molt de temps No. que vau començar la idea i vau anar Bueno, la idea al final de l'any passat ja, la idea. Sí. Però començar, no, és que és estiu i hem anat buscant els arbres. Bueno, els arbres ja venen també de la campanya passada. Però... Després totes les planxes i això ho vam fer a començaments de setembre o així, sí. I després el procés de la sal, anar-la tintant i això... La tintar la sal ho vam fer fa una setmana i mitja o 2. Sí. Vull dir que sí, Mos sí. deixen de També formigonera Sí. i anem perquè treballant. estés una miqueta més fresqueta, sí. O sigui, el dia dieu tots, vinga. A les 7 del matí tots cap avall. En este carrer hi ha molts de veïns o també veig gent d'altres llocs del Canà que té cases aquí, o... Ve gent d'altres llocs. El Hi ha que venen alguna són els casa... fills i nets. Sí. Venen ben jovent, que són més fills o nets,
però de fora, perquè viuen fora però els pares són d'aquí. Sí. Se poden ajuntant. I parlant d'això d'ajuntar-se, noteu, l'ambientillo que es nota aquí és molt especial avui, però en general durant totes les festes això es prolonga, no? Us agrada, suposo. Sí. Jo trobo que una de les coses boniques és això, és la germanor que hi ha. Sobretot en estos, no sé si és perquè és gent més gran, però en esta part més vella del poble, diguem-hi, no? Aquí al Camí Ample i tot, sol haver més esta germanor que trobo que és el més bonic, no? Esta familiaritat. Nosaltres tenim una veïna que el dia que vam estar tintant la sal se planta a la porta i ens diu ara sí que estem en quinquenals. Perquè clar, era la gent, jo faig això, l'altre va fer un coc, l'altre... És lo viure, la família. Sí, pot ser això el que fa molta festa i després se poden fer altres actes i altres coses, no? Sí. I ara una... A veure, com l'agafareu, esta? Un desig molt especial per a la Verge o un desig simplement molt especial per a estos dies? Salut. Que d'aquí 5 anys puguem estar tots així una altra vegada. Ojalà estiguem tots. I en aquestes ganes. I en aquestes ganes, Sí. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Hem creat un grup de WhatsApp per tota la gent que té WhatsApp. Bueno, ja el teníem de les quinquenals passades. I llavors, els que tenen WhatsApp anem parlant, anem enviant fotos. Llavors, clar, no som molta gent per treballar i la majoria de coses són comprades fetes, però tot l'altre ho hem elaborat nosaltres. Al peu van 2 ventalls així en orquídies taronja, per això lo color taronja, i la plantilla del ventall són 3 ventalls d'estos units que el fuster pobre va tindre una mica de jaleo, però bueno. I lo dels palets ho han fet perquè sigui més original, perquè siguin les barres del ventall. Sembla més a un ventall de veritat. Sí. Dis-me, quant de temps fa que esteu liats en tot això? Des de que comenceu a pensar-ho, la idea, després preparar... Pues un parell de mesos llargs, Sí. un parell de mesos llargs, segur, dos i mig. Ja ve des de l'estiu o d'una mica abans de l'estiu? Ja? No, de l'estiu. De l'estiu. De l'estiu. Sí. A base de reunions entre veïns, Sí. a part del WhatsApp... Sí, reunions, home, clar, després hem fet reunions i hem intentat buscar a veure qui agradava a tots. Molt bé. Una cosa que agradés a tots i que estiguessin tots més conformes. Molt bé. Però sempre hi ha algú, diguem, que porta més la qüestió del disseny, més ho posa... I Home, ella ho va buscar per internet i ens va agradar la idea i vam dir, doncs, perfecte, ens va agradar. Teníem una altra idea que ens sortia més cara i no podia ser, i llavors hem agafat aquesta. Que no la xerrem per si a cas les quinquenals que ve la fem. Molt bé, la cosa s'ha... Correcte. Quin ambientillo es crea entre els veïns estos dies? A part del fet de ser quinquenals, el fet també d'estar treballant aquí, després haver de recollir-ho tot i d'això. Quin ambientillo? Expliqueu-ho una mica. No, prou bo, jo l'he trobat molt bo, molta unió, molta companyerisme i bé. Esmorzarets, dinars, Sí, algo? ja ens han gravat en tots els cocs a la mà, també. Sí, ja han fet l'esmorzaret, Molt bé, perfecte. Doncs ja està. Perfecte. Me queda una més. Diu, si voleu un desig molt especial per a demanar a la Verge o simplement un desig que tingui que ser molt especial per a aquestes festes. Comencem per tu? Un desig molt especial, que se puguin acabar totes bé, que és el principal, que no mos plogue i acabar fins el diumenge, que és el principal. Sí, perquè jo a nit, quan vaig veure que tronava i això, dic, mare, pobres. Vull dir que acabe el dia d'avui bé, mos ho llevem de damunt i ja està. Ja està. Sí. Ja per unes altres, diguem, no? Sí. Correcte. Molt bé. Bueno, hem pensat, l'alfombra és el que m'ha costat més, no? Perquè els blaus no estàvem molt convençuda de fer-la blava enguany, però bueno, els altres quinquenals van fer roig i vam dir, va, arriesguem-nos, mos feia temps molt blau. Però, bueno, és un color que és bastant habitual, diguem que es relaciona en... Enguany sí, enguany hi ha molts de carrers de color blau. Sí. Sí. Creus que va ser per contagi? Diguem, sabem que ho faran blau? No teníem ni idea. Sí. Vam decidir fer-ho blau perquè hi havia una sèrie de mostres per a triar. Ne vam triar una, no? Així, més gran, Cap aquí. i era blava, Sí. i és la que mos va agradar. Vale. I ja està. I esta es va quedar, no? Sí. Com va anar el procés? Vos reuniu tots els veïns? Algú planteja la idea, fa una reunió amb els veïns i ho decidiu o com va? Vam fer una reunió, uns quants d'això, i vam triar.
vam triar, i llavors l'alfombra, entre 3 o 4 hem decidit el que sortia, sí. I els altres a treballar, no? Molt. Pues creuen i Hi ha abans... 3 o 4 Vale. que coordenen Sí. i els altres pues, creuen. Des de quan fa quan vau començar a fer-ho, això? A pensar-ho, després a preparar-ho? Uah. Jo me'n recordo que m'he anat aquest estiu a passar a l'estiu en un altre poble i jo ja ho tenia tot fet. Me feia falta muntar els peus. T'has passat I per l'alfombra ha sigut després. Abans O de sigui l'estiu que ja jo, anava. jo al maig ja ho tenia fet, sí. A l'abril van començar, al maig van fet les flors Sí. i aquest estiu vam decidir l'alfombra. Quin ambientillo es crea al carrer, degut a això? A la gent que ve, que es pot... Pues que primer mos fa temor que fem, a veure si no hi ha gent a l'alfombra, a veure si no sortirà gent, i resulta que s'omple el carrer de gent. No sé d'on surt, però s'omple el carrer de gent. No, però sabeu que són veïns d'aquí. Sí, però clar, quan ho estàs muntant som 4 i després fem, a veure si no hi ha gent, a veure si... Però estem a les 7, estava pel carrer de gent. Vale. Te fa una il·lusió, perquè tota la gent com ve, dius, ai mare! Hi ha molta feina i hi ha molt d'estrès també, encara que sigui cada 5 anys, però s'ajunten moltes emocions a la vegada que hi ha vegades que dius... Nervis, perquè a veure, ho planteges en un trosset menut, però realment no veus com te queda al final. A veure, fins al final no veus el final. Fas llarg, no ho veus. Sí. Parlant d'emocions, dieu-me un desig molt especial per a demanar a la Verge o un desig molt especial que tinguéssiu per en aquests dies, que us hagi vingut al cap. Pues que els altres quinquenals, com a mínim, podem estar tots els que estem, no? Sí, tots els que estem. I és que este molt dit molt, algun mes d'especial, no passa res, si és este, però si en teniu algun mes d'especial. Que s'aguanta el temps i veurem que... Mira, que hi ha que la mateixa germanor que més o menys hem tingut enguany. Sí. O sigui que encara que després de tots els nervis i tot el que he viscut, però... Perquè no s'ha barallat mai ningú No, en este no. carrer. Ens ajuntem en un almacén a fer-ho, entre tots ens hem ajudat una miqueta, o sigui, pues a mi no m'ha sortit, pues és que no sé què, però després pues, hem ajudat i hem anat fent entre tots. Que ficarem aquí a la cera, les flors, hem intentat imitar i fer paregut l'alfombra, i va ser entre tots una manera democràticament, si fiquem blanc, si fiquem rosa, si fiquem verd, primer només era la flor, després vam dir, fiquem fondo blanc, i així ha sigut. I el tema és que sempre ho hem fet tots, ens reuníem i decidíem idees de cadascú i de tots les idees va sortir l'alfombra. Molt diferent de les quinquenals anteriors? L'alfombra? Sí, l'alfombra era diferent perquè també el del costat era diferent. Cada any han fet el mateix aquí al carrer. Segons el que s'ha ideat de la planta o el catxarret que fiquem a la d'això, fem l'alfombra. Molt bé. I quant de temps heu estat abans de festes preparant tot això? Des de que heu pensat la idea... Doncs de l'agost cap aquí. De l'agost cap aquí, sí. En reunions de veïns així setmanals o com ho feu? No, no ha sigut... Han fet 2 o 3 reunions, els que van idear la planta van ensenyar els demés, cada un s'ho vol fer a la seva casa i després uns ens hem ajudat els altres de muntar-ho i ja està. I llavors després l'alfombra, en 2 reunions han fet l'alfombra. Vam fer un disseny, vam decidir diverses coses i un dia vam provar-ho i vam dir, pues així. Se crea un ambient molt especial, no?, estos dies, quan esteu treballant tots els veïns junts. Doncs mira, jo li vaig dir una cosa. En principi, quan comences fas, aquí no volíem fer alfombra, perquè som molta gent gran, hi ha moltes cases que s'han quedat buides, gent de fora, que hi ha gent magrebí que no volen participar, o gent patis que no volen participar. No tindrem gent, i entre uns quants vam dir, doncs sí, encara que siguem pocs ho fem. I avui ha sigut una sorpresa que a les 8 del matí estava tot el carrer ple de gent. Molt bé. Sempre, al final, no saps com la gent apareix. Sí, te dona il·lusió perquè dius, és que aquestes són les últimes, és que la joventut no ajudarà, és que les festes se perdran, i no. El dia que et toca, la gent surt. Potser el que passa sempre és que esperen que hi hagi algú que, clar, que llanci la primera boleta. Sí, però ja li dic, jo penso que quan te toca el teu carrer, veus que, és que hi ha molt poca gent, i acudís tothom, perquè han acudit nets, han acudit fills, han acudit nebots, i mira, aquí hi ha generacions, 3 o 4 generacions juntes que estem treballant, i això és molt bonic.
Fareu algun esmorzar o algun dinar junts? Sí, ara el tenim allí preparat, ara quan acabem, ara hem anat a buscar més color i ens ficarem a esmorzar i seguirem perquè arribem a estar allí dalt, farem l'esmorzaret i au. I els d'aquí, que també els que som cantoners, també tenim 2 carrers. Però els d'aquí potser sí que farem dinar perquè són més poquets. Molt bé. Algun desig especial d'estos dies per a la Verge o un desig simplement que tingui especial en estos dies? Home, jo li demanaria a la Verge que ens ajudés a que això siguis que és així, que la gent tinguéssim esta manera de ser, que encara que ens barallem i hi hagi discussions, però que el veïnat al final s'ajunte i tinguéssim, jo ja no li dic fer, perquè cada un tindrà la seva, però aquest costum o este ús o esta coseta que tens al cor quan arriben les quinquenals, que si hi cregues o no hi cregues, tothom puja al remei a buscar la Mare de Déu i s'ajunta moltíssims mils de persones. Per tant, penso que és una cosa molt bonica i si això es pergués, penso que ja no creuries en la humanitat, no? Els humans som així. Tenim incongruències, però a vegades les incongruències també ens ajuden a ser alguna cosa. A fer poble, podríem dir. La màgia de les festes. Sí, la màgia de les festes és fer poble. I el poble se troba així. Dius al Canà, és que els canareus, no és veritat. Els canareus quan demanes responen. Que és la catifa i fer unes flors i després tenim uns detalls per les portes que els hem treballat manual com la majoria de gent d'aquí. Sí, si hi ha diverses coses decidim, però en aquest cas vam fer un ram, els va agradar i se va fer aquell. I va tirar per avant, d'esta manera. Des de quan ho esteu muntant, això? Ho esteu elaborant? Doncs de l'abril. De l'abril, sí. Plantejar la idea, mirar com ho fem tot... Sí, perquè el nostre ram és de botelles reciclades, hem tingut molta feina per trobar botelles. Estan totes talladetes, després estan totes cremades, una per una, perquè el plàstic quede sense borde, que quede una formeta, i ha sigut una miqueta costoset. I heu col·laborat tots en fer, ja no només això, que aquí teniu un bon gravat de gent? Bueno, doncs tots els que han pogut, sí. Però, clar, la gent gran, hi ha moltes cases que no viuen, llavors ho han fet nosaltres, però... Ella ha fet els que la gent que no pot fer-ho ho ha fet ella. Els altres, doncs, cada un ens hem fet el mateix. Cada un s'ha fet lo d'ell i jo he fet la quantitat gran. Molt bé. I expliqueu-nos una mica l'ambient que avui és molt especial, però durant les festes, degut a això del fet de treballar tots els dies entre el veïnat, se crea un ambient especial? Home, claro. Sí, és molt... A veure, ens reunim moltes vegades i se discuteix una miqueta, però és un ambient de festa. Interessant. És xulo, perquè, mira, jo fa 2 anys i mig només que vivim aquí, som de Barcelona, i avui m'he quedat... Bueno, avui m'agrada més aquesta festa, perquè veig tot el veïnat, que és com una família. Ara aquí estem els que vivim, els que tenen les cases, però també venen a col·laborar el dia de l'alfombra, us acudís, la veritat que ja ho veus, que quasi no podem treballar tots perquè no hi ha... Algun esmorzar ja suposa que sí. Dinar entre tots junts? Enguany no. Enguany no. Segons com vinguin les coses, no? El cocinero era el meu home i enguany no. Ell falta i no. Ja no es fa. No sé si us ho pregunto igual, encara que serà. Un desig molt especial per a la Verge o un desig molt especial que tinguéssiu per estos dies? Que us hagi vingut al cap. Pues salut per tots i harmonia per tot el carrer i per tota la gent. Vam escollir les flors que volíem fer de decoració per al costat, no? Vam estar triant entre diversos models i quan ja se va decidir es va fer les del costat, llavors Antonio Castro va dissenyar el que és tota l'alfombra acorde en els detalls que ficarem al costat, en els mateixos colors i per a donar-li una mica de vida, perquè és tradicional en este carrer, el carrer Canonge Serra, sempre fer-la en cafè i llavors per sobre la decorem en sal tintada. En cafè?
Sí, Perdona que em pari durant, aquest detall. durant molts de mesos guardem cafè, guardem molt de cafè. Que Marro de cafè, entenc. Marro de cafè, evidentment, el marro del cafè. Hi ha diversos bars o restaurants del poble que molts van guardant. Llavors, cada casa s'encarrega d'anar guardant caixes o cabassos de cafè. Dies antes lo virbem tot i una vegada ja està, els grumos també que queda, doncs ho passem pel túrmix, total que el fem molt finet, no? Com si sigués un sucre glacé. Sí. Això és lo típic d'este carrer. Una vegada ja fem l'alfombra de cafè, damunt, com veieu, se va decorant en alguna flor o en lo detall que vagi acorde en lo del costat. I aquest any, doncs, bueno, ha tocat estos colors. Verds i taronges, que són una mica colors d'Alcanar, no? Sí, evidentment, vull dir, era una de les coses que més ens va fer decantar també per a lo que era la decoració del costat, que els verds i taronges són els nostres colors, els colors canareus. I el procés una mica de fer-ho tot, de muntar-ho, com ho feu? Ho decidiu entre tots en una reunió? Algú proposa i després els veïns diuen que sí, tireu avant? Doncs bueno, se van fent diverses reunions i llavors sempre hi ha qui organitza, ens repartim una mica les tasques, el que és una mica la logística, qui farà bueno, també una mica per edats d'alguna manera i per lo que pot fer cada un, no? Perquè bueno, la gent més gran se dedica potser més a granar, prepara els esmorzars, va col·locant tot lo de les voreres i els que ens podem acotxar una miqueta més anem fent tota la logística de lo que és en terra. Evidentment, Toni Castro és més o menys qui dirigeix el muntatge perquè és ell qui ens marca els tempos de cada capa com se posa, perquè no només primer a baix de tot fiquem una capa de sal, per sobre fiquem la capa del cafè i a més a sobre hi ha de 3 a 4 capes en diferents colors per donar-li una mica de dimensió perquè es vegi tridimensionat. Molt bé. Des de quan? Quan vau començar a elaborar tot això? Vam començar, jo te diria que a pensar-ho i a anar començant la primera reunió i així, novembre, desembre. Descriu-me, si pots, l'ambient especial que es crea estos dies entre els veïns del carrer, degut a això, i sobretot que són quinquennals. Bueno, hi ha un ambient de germanor, de complicitats, de companyerisme, de treballar en equip. Vull dir, és algo que en els 5 anys, la rutina, el dia a dia, la feina de cada un, ens porta que entrem i sortim i és bon dia i adeu i bona hora i com a molt com estàs, no? Però avui no, avui és un dia en què no només els veïns del carrer que vivim tots els dies, sinó les famílies dels veïns que també venen i que hi ha moltes vegades que passen temps que no els veiem. I aquí estem tots, veïns i famílies, en germanor, ja ho veieu, vull dir, en complicitat, en companyerisme i en equip, perquè és que si no anéssim fent-ho tot per tempos i tot molt estructurat, no podríem arribar a fer una alfombra així. Aquí ja estem tot el carrer, cada un marcant una cosa, tothom ens respectem, però és que a part és treballar molt a gust i en companyerisme. Un desig per a demanar a la Verge que ens doni molta salut a tots. En la salut ho aconseguirem tot. El motiu, el disseny és d'una pintora txeca de bastant renom i té una casa aquí que és veïna nostra i li vam demanar que ens fes un disseny i ens va dissenyar aquesta alfombra. Llavors nosaltres, a part del disseny que ens ha fet ella, que és molt xulo, nosaltres li tenim que anar donant una mica la forma de els pistilos, les sombres d'això. Fem els pistilos, els fem en llana, perquè com al ser tan finets era impossible fer-ho en sal, i la resta ho fem en la sal tintada, donant les sombres i donant les formes del que és la rovella. Ella us ha fet el disseny ja per us ha donat alguna pauta o alguna cosa, o simplement el disseny i vosaltres després heu començat a... Sí, no, ella ens va fer el disseny tal com tenia que anar, l'únic que no li vam donar van ser els colors, perquè els colors encara els havíem de triar, i li vam comentar, jo li vaig comentar que els colors que trobava d'estos colors va dir que perfecte. I ara quan acabarem li farem una foto i li enviarem perquè prova no han pogut vindre i llavors ens dona el vistiblau. I què hem de fer? Com ho viu una persona, com ara tu que sembla que tens una certa facilitat per a fer aquestes coses? Les festes. Quin ambientillo veus al carrer? Bueno, jo l'ambientillo veig al carrer que on estic participant jo, no? Però després està tot el tema de les processons i tot això, que també participo, i vol dir, l'ambient és fantàstic, és una cosa que durant els altres anys no pots ni imaginar-te-ho. Veureu per aquí al poble les mils i mils de persones que arriben a passar i que realment valoren el treball que fem
aquí als carrers. I la qüestió de fer-ho en cafè, com va sorgir? Sí, el cafè ja pràcticament ja és una tradició aquí. Pràcticament tots els quinquennals ho fem ja en el motiu del cafè. I va sortir perquè teníem el meu sogre treballava en un bar, li vam dir, recullin el cafè que mirem de fer l'alfombra, això. I me va portar, vam fer una prova, ens va agradar i a partir d'allí tots els anys ja la típica alfombra és la del cafè. És el cafè i l'aroma del cafè que se sent. Sí, tot el dia estem aquí sentint cafè, vull dir que l'aroma del cafè queda molt bé i és molt agradable també. Ho preguntem a tothom que entrevistem, per tant ho pregunto també, un desig especial per a aquests dies, per a desitjar demanar a la Verge? Bueno, jo sobretot que hi hagi salut per a tota la gent, que s'ho passen bé durant aquestes festes i si pogués tirar una maneta més per als països on estan en guerres i tot això, que ens tira una maneta per on sigui perquè avui en dia, de forma que està la cosa, està molt mal. Este carrer és estret, llavors l'alfombra no la podem fer ampla. Les flors són bastant grosses. Al mig, si haguéssim fet, no mos haguera capegut quasi res. La gent ho tomba, ho xafa o el que sigui. I llavors vam fer sal, tenyida, en polvo, i llavors vam buscar, perquè les guardem tots els anys, que si plantilles, que si això, que si allò. I la que mos va adaptar, doncs esta, i ja està. Reciclatge. Reciclatge. És que costa la fusta fer les plantilles i això, i mira, per estalviar-nos calés. 2 o 3, sí. Són les que normalment portem el cap i els maldecaps. I llavors sí, cada un se fa lo d'ell, o com si... Però això inclou comprar la sal, tenyir-la, comprar la pintura... Sí. Tenyir-la és cosa d'hòmens, perquè és en la màquina de... L'hormigonera. Sí. I remenen i llavors, enguany estem contentes perquè m'ho ha sobrat. Tothom li fa falta i a nosaltres m'ho ha sobrat bastant. M'ho ha sobrat molta. M'ho ha sobrat tint, m'ho ha sobrat sal. M'ho ha sobrat de tot. I llavors, una cosa que ens comenten alguns veïns d'altres carrers és aquí sou molta poca gent en aquest carrer que viu tot l'any. Que viu tot l'any són poca gent. Però este matí ha tingut que anar-se'n gent de tanta gent que mos ha vingut. De tanta joventut. Joventut i de tot, o sigui, ha col·laborat tothom. D'aquí mateix del Canà venen? No, del mateix carrer, familiar ha del mateix vingut carrer. gent que no viu aquí, però que té una casa aquí, o així, i llavors ha sigut molta col·laboració que nosaltres, perquè jo vaig dir, d'alfombra no, perquè jo ja no em puc acotxar, me fan mal els ginolls. Necessitem ginolls jovens. Sí, i joventut ha vingut. I joventut també, hi ha vingut molta joventut i molta col·laboració. Estem molt agraïdes de tota la col·laboració que hem tingut de gent del carrer, del mateix carrer. Ja t'he dit jo, ha vingut gent que ha dit hem d'anar-me'n perquè aquí no cabem. No cabem tots. Ja està. Quan calculeu més o menys que vau començar a pensar-ho tot això i a preparar coses? No, fins al juny no vam fer les flors. Fins al juliol vam començar a fer el que són les flors. Però ens van presentar unes quantes flors, Vicent, que millor de manualitats, i llavors ens va presentar 4 d'això, i vam triar el que ens va aparèixer millor. El que ens va aparèixer, que ens pensàvem que no hi hauria faena, i realment és que tots els anys ho han fet de goma eva. I enguany hem treballat el paper. I enguany jo vaig dir, doncs treballem el paper, que ella m'ha dit, veus, el paper Pinocho, si plou, mos farà malbé. Molt bé. Però a nosaltres el goma eva mos agrada molt. Però enguany Pinocho, I l'ambient, ja m'heu dit que ha vingut molta gent jove, l'ambient que es crea suposa que és molt especial estos dies. Sí, és que a més, no estos dies. I este dia, sobretot. Sí, este dia, sobretot. Ara hem acabat d'esmorzar, ara hem parat, acabarem de fer l'alfombra i llavors traurem els cocs. Perquè si no, la gent... Massa sucre. No, però és que és veritat, hem de fer-ho així. Ho entens? Els altres anys enguany... Els altres anys fèiem dinar i tot, enguany per unes circumstàncies vam dir que no, i llavors han fet un esmorzar bé, que han fet bastant esmorzar, i ara després elles ja estan acabant, les altres també ja pugen. I més falta este tramet. Queda este tramet, quan acabarem això traurem els cocs i au. Bueno, i ara una molt especial. Deu un desig especial per a demanar a la Verge?
Pues que mos doni pau, sobretot al món. Això, jo t'he dit que cada dia penso, mare meua del remei. La gent que està morint en La aquest gent que moment. està morint. Això és molt lamentable. És molt lamentable. Jo, per mi, només demano pau. Pau per Pau i tot salut. I salut per tota la gent i tot el que sigui, però sobretot la pau al món. Jo demanaria pau al món. Vale, sí. I amistat... Més personal. Sí, i amistat entre tot el carrer, que enguany no m'ho han discutit mai, perquè a vegades hi ha discussions. Jo penso això i tu penses allò, i ja sempre, però enguany tot ha sigut pau i glòria. I molt de tot, molt de tot. Que dure i que passeu bones festes, sobretot. Igualment, i gràcies. Gràcies. Bueno, les flors que hi haurà al carrer seran naturals, val? Llavors el que han fet ha sigut, de les flors que posarem, fer l'alfombra. Molt bé. Val? Llavors bueno, també hi ha una mica de decoració amb llums i tal. Més no podem comptar tampoc, no? No se pot saber. Esta nit, i qui vulgui veureu, Exacte, qui vulgui veureu, que vingui esta nit. Molt bé. El procés per a triar la decoració, les flors que van als costats, tot això, com ho feu? Entre tot, un se li ocorreix la idea, ho planteja als veïns, ho feu una reunió? Explica-m'ho una mica. Bueno, ho fan entre tots, vull dir, entre tots decideixen què farem i com ho farem. Sí. I ja està, vull dir, i després sempre tenim pues, la veu que ho porta tot, no? La persona que se n'encarrega d'això, perquè a veure, si tots haguéssim de fer tot, no es faria res. Llavors hi ha una persona pues, que és la cap. Grup de WhatsApp dels veïns, teniu? No, perquè... Bueno, no en tenim, no en tenim. Vale. Des de quan més o menys vau començar a plantejar tot això? Van començar... Ja fa uns mesos atrás, sí. Abans de l'estiu, ja? Jo crec que sí, que devia ser abans de l'estiu, sí. Perquè això és com un roseguet que va fent estança quinquenals al carrer, sí. riqui. Sí, i si altres anys que s'han fet flors a mà i tot això, allí sí que tens que començar molt de temps antes. Vull dir, poder un any abans ja comences a fer flors. I llavors l'ambientillo, perquè aquí hi ha molta gent treballant en diversos trams i això, però l'ambientillo que es crea avui entre el veïnat, explica'm-los una mica. Bueno, pues lo vius una vegada cada 5 anys, no? Sí. I esperes viure'l perquè pues, és divertit, no? Tu passes bé, esmorzes, te'n rius, vull dir, no tot és fer feina, no? I si la fas de bon gust, pues, bueno, pues és tot una festa, la veritat. Tu vius aquí al carrer? Sí. No. Això volia dir, aquí anava, perquè mos han dit que nets, fills venen perquè tenen casa aquí. Jo tinc una casa que era de la meva rebesia, no? Llavors la casa està deshabitada, jo vic a les cases i pues, bueno, pues algú havia de venir a ajudar, no? I hem pujat jo i la meva mare. O sigui, tots hi poseu una mica, és el carrer dels iaios, dels rebesiaios i... Claro, vull dir, fem el nostre i el dels iaios, no? És el que hi ha. I el que toca, Perfecte. I l'última és, dis-nos si tens un desig molt especial per aquests dies, un desig per demanar a la Verge, si vols, què t'ho dius? Ja li vaig demanar i no es poden dir els desitjos, si es diuen no es compleixen, no? Però sí que és veritat que vaig fer una promesa fa uns anys atrás i bueno, l'he pogut complir també aquestes quinquenals. Molt bé. 5 anys atrás ja en vas fer una? No, la vaig fer fa 3 anys, la promesa. Molt bé. I l'has pogut complir? Sí. d'estos que em vaig als Cossiets, saps? I vaig fer un mini jardí, petitet, vale? Vaig fer un mini jardí. Llavors lo vaig ensenyar al carrer i vam trobar que era massa menut. Jo ho vaig fer per ficar-ho damunt d'un pedestal, però vam comptar que no. I llavors vam pensar de fer-ho en terra, i ha sigut això. Molt bé, d'aquí surt d'una cosa portat a l'altra. Marxa, ho hem anat perfilant i ho hem anat fent. Llavors és una mica el que dius, presentes la idea als veïns, els veïns te diuen sí, no, podem fer això, podem fer allò, no? Vam fer una reunió en el plat menut, van dir és massa xocotet, no sé què. Podríem fer-ho gran i llavors una cosa ha portat a l'altra i així ha sortit, ja està. Des de quan, més o menys? Quan vau començar a fer experiments? Al març, al febrer-març. Per allò d'aquell rosec de les festes, quinquenals i tot això, no? Sí, perquè s'ha de preparar. Sí. Aquí treballeu, sou molts de veïns, treballeu quan... Bueno, no, a veure, hi ha molta gent gran, i doncs ho hem anat preparant els més joves i després ho hem fet nosaltres i ja està. I han vingut també els joves a ajudar-vos? Sí, els joves que viuen a casa d'ells han vingut aquí, els que han pogut. Ma filla se n'ha anat a treballar però ha matinat i mos ha ajudat, ella i l'amiguet d'ella.
I bueno, tot bé. Molt bé, molt bé. I tot això crea un ambientillo especial al carrer estos dies? Home, sí, claro, sí, perquè això, ara que trobeu això, ara fiquem esta herba, ara fem tuia. Lo divendres a la tarda vam estar tot el divendres a la tarda, el meu home i un altre van anar a fer el ciprer, i conforme l'anàvem portant, doncs nosaltres l'anàvem tallant. Molt bé. Ja S'ha de està. tallar, us han dit que 2 o 3 dies, no més de 2 o 3 dies. Només, però el senyor se faria sem, saps? Molt bé. Vale. I llavors, pues, claro, en cuidado de que en tinguéssim prou. Primer n'han ficat menys i després, pues, quan han vist que en teníem prou, pues, llavors hem tornat a repassar. I així ha sigut. Molt bé, Ja molt bé. està. Llavors, l'últim que et preguntaria és si tens algun desig especial que hagués pensat per en estos dies. El desig que tinc és que vingui la pau al món. No en tinc d'altre, ja. Ja és prou. Que estem molt malament. I això, pau. Pau I per a salut, tots. i salut. Salut. Moltes gràcies. I has vingut una mica per a col·laborar en el muntatge de l'altar? Sí, o és una idea teua? Sí, les dues coses, la idea i que, bueno, avui havia de vindre perquè com la idea és meua, pues, claro, havia d'estar. És important que estigués. Però, bueno, ha contribuït aquí tothom, o sigui, al final tothom m'ha aportat coses i hem anat sumant i la veritat és que el més bonic de les festes al final és l'harmonia, el fer poble, trobar-se la gent i... Sí. És una locura, és una locura perquè, clar, jo que estic a Barcelona, pues, per mi ha sigut molt complicat. Ja des d'aquí llanço una idea, aprofito, perquè trobo que, i encara que sigui una novena, pues, potser la novena hauria d'anar repartida pues, en 3 caps de setmana. Per exemple, divendres, dissabte i diumenge, un altre divendres, dissabte perquè la gent que estem fora pues, potser pugui participar més o no sé, disfrutar-ho d'alguna manera i també la gent dels altres pobles del voltant, que moltes vegades pensem més en la gent de lluny, però la gent dels pobles del voltant també és necessari que puguen vindre i compartir amb nosaltres la festa. No? I al final, pues, si fos en cap de setmana, pues, claro, seria més fàcil no? perquè hi haguessin visitants. No? Perquè hi ha un esforç important, no? Al final sembla que no, però jo crec que les festes al final el que representen, en aquest cas són religioses, però al final el que representa pues, és una mica l'esforç col·lectiu, no? La unió, no? El que representa estar units. No? Molt bé. Pues ho deixem apuntat a veure si algú capta la idea. Apunteu. Anem pels motius de l'altar. Com ho heu ideat, això? Què heu pensat? Bàsicament utilitzar el màxim d'elements naturals possibles, perquè tots són flors seques, naturals. Ha hagut veïnes que han plantat flors perquè després les poguéssim secar, s'han secat. Ha hagut un procés de treball bastant interessant i bonic perquè al final ha costat una miqueta, però bueno. Parlant de costar, com ho heu fet? La idea és teua, però diguem, com ho vas plantejar al veïnat i us vau reunir diverses vegades? Sí, un munt de vegades, hem canviat un munt de vegades de la idea, i ara esta i després l'altra, i hem anat canviant coses sobre la marxa, i sí, tot el rato, això tot el rato. Avui mateix hem canviat no sé quantes vegades l'alfombra, però bueno, pues no passa res, no? A vegades has d'improvisar i ja està, i lo important és que les coses surtin bé i que hi hagi harmonia, no? Molt bé, i pots datar cronològicament quan va començar tot això, la idea, la col·laboració amb els veïns, tot això? Jo crec que al desembre passat, més o menys, jo crec que al desembre vam començar a parlar, sí. Desembre o novembre, no ho sé, ara no me'n recordo, però fa temps que va. Sí. Entenc que al ser any de quinquennals tothom ho té molt present, com allò que ho té al cap i sí, no és que si no és impossible, claro. Tu pensa que la persona que va plantar les flors, les persones que van plantar flors, les van tenir que plantar al maig perquè es poguessin secar, que sortiguessin al maig, perdona, es van plantar al març o abril i es van sortir al maig. I al maig se van arrencar, se van collir i després se van secar. I llavors, o sigui, claro, llavors, bueno, pues tot porta un temps. Correcte, sí. I digues. No, és que a vegades en aquest món que vivim avui en dia, tot digital, que tot és immediat, la informació la tenim immediata, pues no, a vegades hem de pensar que les coses tenen un procés i tot necessita temps, no? Me va molt bé que estigues, que em vaguis dit que tu estàs fora, perquè la pregunta que ve ara és quin ambient notes ara, diferent al poble, de quan vens uns altres caps de setmana? Home, lo bonic és que veus gent pel poble. Sí. Home, claro, hi ha molta diferència.
bueno, molt agradable passejar pel carrer i trobar-te tanta gent, i és bonic, veure que un poble està habitat i que hi ha gent, no, diguéssim, perquè els dies de cada dia només veig camionetes de reparto i, claro, és horrorós, no?, quan veus només camionetes de MRV o de, no sé, bueno, llavors fa falta que hi hagi establiments, fa falta que hi hagi vida al poble, no? Sembla que és lo complicat i sembla que anem en un sentit contrari una mica, no? Sí, en este poble necessita una mica de suport en tots els sentits, jo crec, però reclamar també que les autoritats també prenguen decisions, perquè el que no pot ser és que hi hagi una carretera tallada que no pots accedir des de l'autopista. A mi em sembla això increïble, no entenc que no estigui arreglat això, i vull dir, són coses molt importants. Des del teu punt de vista, no sé, per a tu què representa això, poder fer tot aquest altar i tota aquesta col·laboració amb el veïnat? Bueno, doncs representa alegria en el sentit de que me sento d'aquí, jo soc d'aquí, i me fa alegria compartir-ho amb la gent d'aquí, no? Perquè, a veure, a mi me falta la meva mare, els meus avis, la meva mare sobretot, que falta des de fa un temps, les últimes quinquennals ja no va poder estar, i me fa alegria que estiguem la gent que estem en salut, mon germà, mon pare, la gent que conec, els amics, però important en aquest sentit, la veritat.